Hola, soc la Georgina, la llevadora del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats. Si un dia vens al nostre centre, pel motiu que sigui, et volem proposar una cosa. En només 5 minuts i de forma completament gratuïta i fàcil pots fer-te les proves per diagnosticar la clamídia i la gonorrea, dues de les infeccions més freqüents en la nostra societat. Com ja sabem, les ITS són una conseqüència no desitjada de les relacions sexuals. I a més, les ITS no es poden detectar la majoria de cops ni a simple vista ni tampoc per simptomatologia. Segurament no ho saps, però una de cada 10 persones que ven al nostre centre acaba sent diagnosticada d'una clamídia i ells d'abans no ho sabien. Per tot això és important fer-nos les proves i a més, si el resultat és positiu, et donarem el tractament antibiòtic ràpid i de forma completament gratuïta. I com fem la prova? Ara t'ho expliquem. Volem posar-t'ho molt fàcil. Et donarem aquest pot perquè facis pipi i ens l'entreguis. I a més, si has mantingut relacions sexuals o bé orals o bé anals, et donarem aquest escobilló perquè tu mateix et freguis o bé la gola o bé l'anus. Ho poses a dintre del cultiu i ens ho entreguis, tal i com mostren les nostres instruccions que tenim pel centre. Així que, com ja veus, són 5 minuts i en 3 dies t'avisarem per donar-te el resultat. En cas que fos positiu, hauràs de tornar al centre per rebre el tractament antibiòtic. Tot absolutament confidencial. I recorda, nosaltres recomanem que un cop l'any us vingueu a fer la prova. Així que aquí t'esperem.